L'Ajuntament de Palma ha rebutjat la proposta del Consell de Mallorca de convertir l'edifici antic de Gesa en la seu administrativa del Consell, com avança avui el diari Última Hora. Una proposta que consistia a traslladar les oficines de la institució insular a aquest immoble. Cort, però, ho ha descartat. Queda descartada que l'edifici de Gesa sigui la seu del Consell de Mallorca. Nosaltres ja li vam fer arribar. Després se pot estudiar alguna col·laboració o tenir usos compatibles amb ells a l'edifici. Això perquè l'Ajuntament de Palma, propietari de l'edifici de Gesa, té el seu propi projecte per a aquest immoble. Volen que tingui un ús administratiu, amb oficines del consistori, i també que serveixi d'incubadora de noves empreses i tingui un espai autogestionat per a artistes. Un projecte de rehabilitació de l'edifici, convertir-lo en sostenible i que pugui compatibilitzar diversos usos. Rehabilitar l'edifici tindria un cost de 12 milions d'euros. Cort vol dissenyar aquest projecte l'any que ve i executar-lo abans que acabi la legislatura. L'edifici de Gesa fa 7 anys que està buit i sense utilitzar. Des que el 2008 Endesa traslladés tots els seus treballadors a la nova seu de l'empresa, situada al Coll d'en Rabassa. Veig que s'està deteriorant a poc a poc, entonces, moment donat, si hi ha un desastre, ara de moment encara es pot utilitzar. Es triste porque está todo roto los cristales, y da una imagen un poco a l'entrada de Palma. L'edifici de Gesa va ser dissenyat per l'arquitecte Josep Ferragut. Es va construir el 1977 i 30 anys després el Consell Insular el va declarar bé catalogat, fet que va evitar la seva demolició en diverses ocasions.